Vaig fer Erasmus sincerament perquè tenia ganes de marxar, tenia ganes de viure experiències noves i sempre aquí ho tenia tot molt, molt conegut, molt per mà i volia veure món. Vaig decidir marxar de conveni bilateral perquè volia viure una experiència diferent i volia sortir de la meva zona de confort. M'imagino l'intercanvi com una experiència vital, o sigui, me l'imagino com per mi per créixer i per aprendre sobretot també a viure sola. Des del Servei de Relacions Internacionals organitzem els International Days, que són el tret de sortida de la convocatòria de mobilitat internacional dedicada als estudiants UPF que volen marxar fora el curs vinent. Llavors, al llarg d'aquesta setmana, organitzem xerrades amb les facultats i també avui, de fet, és el dia de la Fira d'Universitats, on invitem estudiants internacionals que presentin les seves universitats estrangeres i estudiants UPF que ja han fet una mobilitat que expliquin la seva experiència a futurs estudiants que volen marxar fora el curs vinent. Són més de 1.000 places, més de 1.300 places, a més de 50 països. Pues m'agradaria anar a Alemanya perquè és una oportunitat pel meu futur i la meva carrera té molt de prestigi allà. La primera idea que tinc és anar a França perquè he estudiat francès i he fet el batxillerat en francès i m'agradaria conèixer més la cultura més que del que ja la conec. A mi m'agradaria molt anar a Argentina a fer el conveni a l'estranger perquè a part de viure l'experiència d'estar en un altre país i en una universitat diferent, doncs m'interessa molt trobar una base acadèmica que doncs a la Pompeu no pugui trobar com assignatures diferents. ¿Qué me llevo? Wow, todo. En primer lugar, las personas me han recibido con los brazos abiertos, la universidad es hermosa, el nivel es muy bueno y la ciudad es bellísima. La Pompeu Fabra té uns índexs d'internacionalització molt elevats i el que intentem és donar una oferta als estudiants el més àmplia possible per tal que tinguin una experiència doncs, vital, acadèmica i finalment de cara a la seva professió que triïn el més rica possible. El Erasmus se ha concebido como parte de la educación, como parte de la formación universitaria y una parte esencial que te enseña muchísimos aspectos, no solamente desde el punto académico, lingüístico, curriculares, etcétera, sino también desde el punto de vista personal.